11 gossos de ramat competeixen a Agres per a ser el millor gos de ramat en la segona edició de la competició de gossos de ramat celebrat així a la Valleta d'Agres. Davall les ordres dels seus pastors porten les ovelles per les marques assenyalades, creuen una porta, les introdueixen en el corral, les rodegen. La primera prova ha sigut un recorregut amb banderetes i fer 2 parades. Quan els jutges diuen, fan 2 xiulets, que són 2 parades. A continuació hem de recollir les ovelles, portar-les en un cercle que està indicat allà, i després dels cercles hem de passar per porta o dreta o esquerra, el que ens diuen. 11 gossos han participat procedents de Catalunya i de la Comunitat Valenciana. Mostren les seues habilitats en este concurs i tots ells han sigut entrenats amb molta cura. Primer aprofitar l'instint de l'animal. El gos té que tindre instint de pastorejar les ovelles, no? I aprofitant aquest instint tens que anar ensenyant-li les ordres de dreta a esquerra, incitant-li, tu l'incites a que volte cap a la dreta del ganao i al mateix temps li vas dient dreta, o el que tu vulguis, li pots dir un xulit o li pots dir el que tu vulguis, no? Fer-li, però sempre un sonido, diguem, relacionat en un moviment. Els 3 millors d'esta segona edició del concurs Gossos de Ramat Valleta d'Agres han sigut Miguel Díaz de Torrent amb el seu gos Ben, Armand Flaujar de Bellver de Cerdenyà amb Bam i Juli Panyot d'Ares del Maestrat amb la seva gossa Xispa. El jurat, compost per veterinaris i experts ramaders, puntua l'evolució dels gossos. Ha d'haver un responsable tècnic, normalment un veterinari o un enginyer agrònom un poc més expert, i normalment la resta de jurats és gent o que ve té ramat i sap de què va el tema, o que per la seva trajectòria tenen una vinculació a la ramaderia. Fins a la Valleta d'Agres s'han acostat centenars de persones per a poder gaudir d'esta segona edició.